Bona tarda. Moltes gràcies a tothom per assistir, tant els que sou físicament aquí com els que ho feu des dels vostres ordinadors. Abans de res, volia donar les gràcies al Col·legi de Periodistes, que ens ha donat suport, a la Unió Catalana d'Hospitals i al Consorci Social i Sanitari de Catalunya, perquè també ens han donat suport. Aquesta jornada vol ser una revisió ràpida de com hem viscut la Covid-19 durant aquests mesos últims. Hi ha dos objectius molt bàsics. El primer és una mica explicar com hem viscut la gent que hem estat en els àmbits assistencials la gestió de la Covid. I la segona seria veure els nostres companys de mitjans de comunicació com ho han viscut i sobretot quins aprenentatges tenen i amb quines coses nosaltres podem millorar i ajudar-los. Moltes gràcies a tothom per ser-hi i passo la paraula a l'Anna Casador. M'agradaria començar pel final. Nosaltres ja des de que va començar a baixar, vam començar la desescalada, ja hem estat treballant en un pla de contingència i en el futur, i sobretot intentar aprofitar els aprenentatges que hem fet durant aquests mesos. No? Esperem que no torni la Covid, però hem d'estar preparats. I també m'agradaria començar pel final per explicar una mica algunes oportunitats que hem detectat, no? malgrat la crisi. Sobretot hem vist a la casa el compromís de la gent, l'orgull de pertinença, i sobretot una nova manera de comunicar, molt basada en l'empatia, que això creiem que ha de canviar també la nostra forma de comunicar. Penso que fins ara estàvem comunicant de forma correcta, però aquest nou ítem és molt interessant perquè ens crea un nou tipus de relació amb els nostres públics principals i bàsicament els pacients. Dit això, en què vam centrar els nostres objectius comunicatius durant tota la Covid? Hi havia una part molt important de gestió interna, de comunicació cap als professionals de la casa per ajudar-nos a fer la feina i a complir les missions que teníem. Després, també molta informació pràctica i de suport. També nosaltres érem hospital de referència, per tant, des del primer minut vam estar molt implicats en el tema de la Covid-19 i en salut vam haver de treballar de manera molt coordinada. Crec que també altres temes que vàrem fer va ser tots els temes relacionats amb comunicació interna, relacions amb mitjans de comunicació, fer molta escolta activa, és a dir, cada dia apreníem, perquè a través de les xarxes socials o a través de mil tipus de contactes la gent es comunicava amb nosaltres i nosaltres havíem de donar resposta. I finalment també vam fer una gran feina, una feina, quan dic gran vull dir amb quantitat moltíssima, de gestionar la solidaritat. La Covid-19 també ha generat solidaritat en tot l'entorn públic i n'hem rebut molta, i això també s'ha de gestionar. En comunicació interna, què vàrem fer? Baixaré ara coses pràctiques perquè crec que pel tipus de persones que estan sentint això els pot ajudar. El primer que vàrem fer va ser reformar la intranet. Vàrem crear un espai específic a la intranet sobre Covid-19, de manera que qualsevol persona de la casa pogués trobar informació pràctica per gestionar la Covid-19. El mateix vàrem fer amb la web del clínic. Des del primer dia vàrem crear un espai Covid-19 i anàvem publicant una última hora de tot el que passava durant tota l'epidèmia. Després, altres temes que vàrem fer és vam crear un newsletter intern que es deia Actualitat Coronavirus i cada dia es donava informació als professionals de la casa. Hi havia un comitè de crisi, com és natural, i aquest comitè de crisi, el que decidia a primera hora del matí, s'havia de passar a tothom perquè s'executés. Aquesta va ser una de les maneres d'explicar-ho. Quan a mitjans de comunicació, doncs, com ha explicat abans l'Òscar, clar, s'incrementa molt les peticions. En aquest tema m'agradaria entretenir-me un pèl més, perquè després hi ha companys periodistes que parlaran d'això. Nosaltres hem rebut en un període de 2 mesos 750 peticions de periodistes, quan normalment la nostra mitjana mensual no arriba a les 100. Aleshores, peticions concretes, diguéssim, proactives de periodistes cap a nosaltres. Això ho hem gestionat com hem pogut, jo crec que força bé. Ens hem dedicat sobretot a crear continguts propis que poguessin ajudar els companys periodistes. Durant la Covid nosaltres hem fet més de 100 vídeos i hem publicat més de 60 notícies. Aquí hi ha un debat que probablement sortirà en la següent taula rodona, i és que durant unes setmanes no varen permetre l'accés de periodistes a dins l'hospital. I això eren per raons òbvies de la pandèmia,
Bàsicament perquè tots sabem que anàvem curts d'equipaments, per tant, no podíem gastar equipaments en equipar persones externes que vinguessin a dins l'hospital. També perquè l'epidèmia estava en un pic molt alt i córrer qualsevol risc era complicat. Llavors vam intentar suplir-ho amb el que nosaltres sempre, ja des de fa anys, parlem de ser mitjà propi, és a dir, crear continguts propis de l'hospital i que també poguessin ser fets servir per professionals de mitjans de comunicació. Creàvem vídeos bruts, canviàvem els mitjans, creàvem fotografies, creàvem continguts, creàvem textos, evidentment facilitàvem accés a través de Zoom o d'altres aplicacions a professionals de la casa. L'únic que no vàrem poder aconseguir durant aquest temps va ser la presència física. Tan ràpid com vam veure que podíem obrir la mà, ho vàrem fer, perquè creiem que és important que hi hagi un relat que romangui, no? És a dir, passaran anys i d'aquí uns anys la gent anirà a les hemeroteques o els equivalents a hemeroteques i la gent voldrà veure què ha passat. Nosaltres també vàrem fer aquest relat internament. Nosaltres, durant tota la Covid, des de l'àrea de comunicació, hem fet un arxiu, no sé, un document que explica l'actualitat de la Covid al país i també l'actualitat de la Covid al clínic. Això és un document que volem que també romangui, perquè des del primer minut vàrem decidir que havíem de relatar i documentar tot el que passava. També ara que s'ha acabat la Covid, tota aquesta documentació que tenim i que guardem ens servirà per donar reconeixement als professionals que hi han treballat. Un altre tema molt important va ser les xarxes socials. Realment, les xarxes socials ens han ajudat molt a poder explicar i arribar a públics diferents. Nosaltres estem en 6 xarxes socials concretes, cadascuna té els seus targets diferents, i llavors coses que anaven a Twitter després anaven desenvolupades d'una altra manera, per exemple a Facebook, o anaven a YouTube, o anaven a Instagram. I bueno, hem registrat un creixement molt important de tràfic. També ens ha passat a la web. A la web hem arribat a mig milió de pàgines vistes i un milió, perdó, mig milió d'usuaris i un milió de pàgines vistes en aquest període, que és gairebé el doble del que teníem abans. Perquè, sobretot, també des del primer dia, vàrem crear informació de serveis sobre la Covid. I pacients, gent interessada en la malaltia o que tingués familiars malalts, allà podia trobar informació concreta sobre aquesta patologia. Durant tota la Covid també hem gestionat moltes campanyes. Per exemple, una campanya que es deia No esteu sols, que era gestionar tots els missatges que hem rebut de fora. Hem rebut 10.000 missatges de suport. El que ens ha passat a nosaltres ha passat a molts altres hospitals, i bueno, estem molt agraïts, però també ho havíem de gestionar, havíem de fer que això arribés a la nostra gent i també donar gràcies a la gent que ens ha enviat. Vam fer el que en vàrem dir l'àlbum emocional. Això és un àlbum intern on permetíem que els nostres professionals es posessin a expressar en moments difícils, i tenim fotografies, tenim vídeos, tot això són continguts que hem compartit internament a la nostra intranet. Després, amb mecenatge, també hem fet moltes campanyes. Hem tingut molt d'interès de moltes persones en donar suport també econòmic a l'assistència i a la recerca en la Covid. I vam fer 2 campanyes principals, una que es deia Resposta a Coronavirus, i quan ja estàvem començant la desescalada, una campanya que encara està en marxa, que és Per una abraçada. Finalment, voldria explicar, perquè no sé com vaig a temps, però ja vaig justet, vale? Algunes coses que creiem que hauríem de millorar, no? I un feedback que hem rebut és que potser encara hauríem d'intentar ser millors en la comunicació directa als nostres pacients. És a dir, hem donat una visió molt macro, però de vegades potser ens ha faltat la part micro. Esperem no haver-ho de fer, però si torna la Covid esperem ser millors amb això. També creiem que és que és molt difícil, però les presses ens han governat durant aquests mesos i crec que no estic donant una exclusiva i crec que li ha passat a tothom. Amb l'experiència viscuda intentarem treballar més planificats.